diferents exercicis on hem de passar de grams a molècules o a l'inversa. Deixo aquí el nostre resum i faig aquí els factors de conversió. Primer em pregunta un quilo d'aigua, quants mols i molècules són. Llavors, l'aigua són 18 grams mol. Recordem que aquestes dades, ara contaré aquelles, ens han de donar. Llavors, o ens donen tot o ens donen que l'hidrogen és 1 i l'oxigen és 16 i ho sumes tu. Però sempre ens han de donar les dades per fer això. Llavors, comencem per un quilo d'aigua, passant-ho a mol. Punt ratlla. Com el quilo està dalt, el quilo va baix. Llavors, primer de tot, què faig? Passar quilos a grams. Un quilo, 1.000 grams. Vaig per grams, però jo no vull grams, vull mols. Ara sí, utilitzo la massa molecular de l'aigua. Grams està dalt, per tant va baix, i jo vull mol, per tant ho poso a dalt. Recordem que 18 grams mol vol dir que per cada un mol d'aigua tinc 18 grams d'aigua. Per tant, per cada un mol tinc 18 grams d'aigua. I això faig el càlcul i em dona 55,56 mols d'aigua. Comprovem que per passar de grams a mol hem dividit, el 18 ha anat a sota, per tant està bé. I ara passem aquests quilos, aquest quilo, jo ja directament poso que són 1.000 grams, ho passo a molècules. Per passar-ho a molècules he de fer dos salts, no em puc saltar els salts, no puc fer directament així, he de passar per mol. Per tant, primer passo grams de mol amb la massa molecular, recordem, dividint, i ara un mol són 6,023 per 10 a la 23 molècules. Aquí estem utilitzant el número d'Avogadro. Recordem que si mirem el nostre esquema he de multiplicar, ens queda a dalt. I això dona 3,35 per 10 a la 25 molècules d'aigua. Passem al segon exemple. 1,73 mols a grams. Mols a grams. Haurem de multiplicar per la massa molecular. Per tant, poso els mols, punt ratlla. Ara poso, com el mol està dalt, ara el poso a baix. I sé que un mol són 42 grams. En aquest cas havia de multiplicar, per tant em queda dalt molt bé. I això em dona 72,66 grams d'hidrur de calci. Al següent cas, no em cal saber la massa molecular. Per què no em cal saber la massa molecular? Perquè jo vull passar de mols a molècules. Per tant, només necessito saber-me el número d'Avogadro. Llavors, parteixo dels mols, punt ratlla, com el mol està a dalt, el poso a baix, i a dalt el que jo vull. Jo vull molècules. I recordo el número d'Avogadro. Un mol són 6,023 per 10 a la 23 molècules. Això era la massa molecular. I si fem aquesta multiplicació, ens queda 1,48 per 10 a la 23 molècules de metanol. I per últim, molècules a grams. Hauré de fer dos salts. Aquí sí que em cal la massa molecular, per tant, l'escric aquí. Com vull de molècules a grams, dos salts, dos factors de conversió. 2,5 per 10 a la 24 molècules, punt ratlla. El primer que he de fer és passar molècules a mols. Per tant, com està a dalt, va a sota, i sé que un mol
són 6,0. 23 per 10 a la 23. Allà posa, hauries d'estar dividint. Efectivament, estic dividint entre el número de vegada. Punt ratlla, vaig per mol, ara vull passar a grams. Per tant, mol està a dalt, passa a baix. I el gram, que és el que jo vull, va a dalt. I aquí utilitza la seva massa molecular. Jo sé que un mol d'això són 342 grams d'això, vale? Opero això per això entre això i em donaria 1.419 grams de sulfat d'alumini, vale? Recordem, comprovar amb allò si he posat bé. Aquí hauria de ser una divisió, aquí hauria de ser una multiplicació, vale? I anem comprovant tot. Posem sempre les unitats per saber que les estic tatxant bé.